Tots coincidim en valorar com a dramàtica la situació que estem vivint en aquesta crisi, amb la pèrdua de vides humanes i un patiment immens en les famílies castigades per la malaltia. Amb els lligams relacionals interromputs pel confinament, amb el corresponent cost emocional. Però també és evident l'extraordinària complexitat de la situació en què ens trobem en termes econòmics i socials. Si totes les previsions internacionals, com el Banc Central Europeu, el Fons Monetari Internacional i del Govern d'Espanya, recollides en la darrera actualització del programa d'estabilitat remès a Brussel·les, si, com dic, si totes aquestes previsions es compleixen, el PIB d'Espanya baixarà un 9,2% en el 2020 i l'atur es situarà al voltant del 20%. Això vol dir que l'atur de la Safor s'incrementarà en més de 5.000 persones, una part important d'ells de Gandia. Les xifres de març i les recentment publicades d'abril marquen eixa tendència. Cert és també que en aquesta crisi, siguent més intensa i profunda que la crisi financera del 2009, que tots prenem com a referència més recent, la recuperació es preveu més ràpida, amb totes les reserves lògiques donades les característiques tan diferents entre una i l'altra i l'ausència de referències vàlides on comparar-nos. També, com en totes les crisis, hi ha oportunitats. I en aquest cas, aquestes estan associades a la transformació necessària cap a una societat més sostenible. Parle de la digitalització i l'extensió del teletreball com a vehicle impulsor de la digitalització, perdó, de la conciliació i les polítiques d'igualtat, de donar suport al comerç i la indústria de proximitat, d'avançar en la transició energètica i en la mobilitat sostenible, polítiques que cada cop més, a més de ser racionalment necessàries, aniran guanyant pes en la demanda i en la competitivitat de les empreses. En qualsevol cas, al marge de les mesures pal·liatives que les administracions, Diputació, Generalitat, Estat i Europa han estat i estaran implementant, des de l'Ajuntament hem de treballar aprofitant tots els recursos disponibles per tal de mitigar les dificultats econòmiques i suportar el teixit productiu de la nostra ciutat, especialment els més febles, els autònoms i les pimes. I hem de fer-ho tot i les limitacions existents derivades del pla d'ajust i de l'estricte marge competencial. D'aquesta manera, per a fer front a aquestes mesures d'emergència, com ja s'ha comentat i avui es proposa al ple, es destinarà una part important d'aixòs 4 milions provenents dels remanents de tresoreria. Això amb independència dels que es puguen afegir dels fons procedents d'altres administracions o de la reestructuració del pressupost municipal, limitant les partides no essencials o aquelles difícilment consumibles. I això ho hem fet oblidant-nos dels rèdits polítics que ara no toquen i buscant consensos amplis amb tots els agents socials, econòmics i polítics. Fruit d'aquesta política de col·laboració neix el Foro Econòmic i Social, on estan representats les organitzacions empresarials i sindicals i totes les forces polítiques presents en aquest Ajuntament, tant del govern com de l'oposició. Aquest fòrum ha recollit i supervisat les propostes del Departament de Polítiques Econòmiques que jo represente, o d'Hisenda o de Turisme, però també de totes les forces representades, tant polítiques com socials i distints col·lectius professionals i empresarials. Algunes d'aquestes mesures ja s'han implementat i d'altres aniran posant-se en marxa en breu. Una abans d'aquestes es concreta en la declaració institucional que avui s'aprovarà en aquest plenari, que resumeix de forma molt ràpida, diguem que recull mesures, per una banda, pal·liatives, ajornament fonamentalment d'impostos i exenció de taxes i cànons, agilització dels pagaments als proveïdors, avançament de subvencions a les associacions empresarials i professionals, ajudes directes dels autònoms i pimes del comerç de forma complementària a les de la Generalitat o de l'Estat, pla d'ajudes professionals al camp, increment d'ajudes i subvenció al sector pesquer, i després un altre bloc que és més facilitador de l'activitat, és a dir, dotar de flexibilització l'aplicació d'ocupació de l'espai de domini públic, clarament de les terrasses, afecta directament a les terrasses, creació de l'Oficina d'Informació d'Autònoms i Empreses, avui ja funcionant de forma telemàtica, publicitació de serveis a domicili en comerç o de productors essencials oberts durant el període de confinament, apertura d'una oficina tributària, mesures de reforçament i progrés de la professionalització de les associacions de comerciants, etc. I per últim, probablement les més importants,
reactivadores i transformadores, que bàsicament són programes d'activació econòmica o de transformació fonamentalment digital o d'afavoriment al comerç de proximitat. Aquestes mesures i altres que seguiran generant-se haurien d'ajudar a la recuperació de la normalitat econòmica, encara que sigui una realitat, una normalitat diferent. En això confiem i per això aprovarem aquestes propostes que s'han sotmès a votació en aquest plenari. He mencionat, he fet un resum ràpid i breu de les mesures que d'alguna manera s'han implementat o estan en vies d'implementar per a aquest Ajuntament. M'agradaria, per situar el marc general, perquè efectivament, com he sentit, s'ha mencionat alguns dels plans, que la gent, que està escoltant-nos en casa tingui que fer una idea exacta de què és el que estem fent i què és el que volem fer. El conjunt de mesures econòmiques, de mesures que estan dissenyades, pensades per a impulsar l'activitat econòmica, són un conjunt de 37 mesures. Aquestes mesures les coneixen tots els partits que estem representats a l'Ajuntament i hi ha un consens general en impulsar-nos i que es constituïsca la contribució necessària de l'Ajuntament per a servir de palanca en esta tasca de reactivació que hem començat recentment aquesta setmana. D'aquestes 37 mesures, per a que la gent que està escoltant-nos se situï, el nivell d'execució en aquest moment és de 10. 10 mesures s'han començat a executar o comencen immediatament perquè han sigut aprovades o estan en vies d'aprovació. El que vull dir és que el que s'ha fet és una part menuda, una part reduïda encara, de tota la tasca que ens queda per fer i de tota la tasca que ens hem compromès a fer. Jo animo a tots els que composem aquest Ajuntament a unir-nos en aquesta tasca que, com dic, és absolutament necessària per la ciutat. No tinc res més que afegir. Moltes gràcies.